El castell de Petrer. El castell de Petrer es troba en un monticle a l'est de la vila de Petrer, des d'on s'observa bona part de la vall del Vinalopó. Característiques. És originari de finals del segle XII i principis del segle XIII. És un castell musulmà, probablement construït sobre una talia anterior. És de forma poligonal i la seva fàbrica és de maçoneria amb carreus en les arestes dels seus costats. Està emmerletat i el seu interior està recorregut per un terraplè.